la ruta llarga, la ruta llarga en fa una mica tota la balconada, per tant primer anem a buscar el tram de costa sud, fem una mica la costa sud, baixem, girem i ens enfilem fins allà dalt a Montllor per fer tota tot el que seria la serra de Montllor fins baixar després a Cala Pola i acabar també un tram de costa. Per tant és una ruta maca però un pèl exigent. La pujada a Montllor s'ha de fer, te l'has d'aprendre amb filosofia. S'ha de pujar allà dalt i des de Can Coure a Montllor hi ha una rampa, més que res que en poc tram has d'enfilar-te un 400 metres i per tant és molt maco, hi ha unes vistes espectaculars, però s'ha de fer amb filosofia i amb calma. D'acord? Ho dic perquè tingueu present que la curta és... En aquest tram d'aquí és una mica exigent. En qualsevol cas tampoc té cap complicació tècnica, hi ha alguns corriols, el camí està molt sec i amb el sauló el màxim que pot passar és que hi ha alguna relliscada, per tant s'ha d'estar una mica al cas. Els trams de camí de ronda, el mateix, són camins molt macos, però també demanaríem que estigueu una mica alerta, amb precaució. No hi ha cap perill si anem una mica amb seny. D'acord? Les cintes estan col·locades molt properes una de l'altra. Per tant, si algú fa temps que camina i no veu cintes, és que s'ha equivocat o ens han tret les cintes, però en qualsevol cas el més probable és que ens haguem despistat. Per tant, si algú està caminant i no troba cintes, el que ha de fer és recular. En els papers que us hem entregat on hi ha els perfils de les rutes, podeu veure els telèfons de l'organització. Si teniu algun problema, o us heu extraviat, o el que sigui, ens feu un truc i ja mirarem de resoldre. Per tant, agafeu per tenir una mica d'informació. Ireu trobant diferents avituallaments amb una mica d'aigua i fruita i quan arribeu aquí tindrem la botifarrada. D'acord? Penseu que, com a curiositat, dir-vos que Tossa de Mar és l'únic municipi de la costa que, a més, oficialment és municipi de muntanya. Perquè per això a Tossa de Mar és municipi de muntanya i ho és en part per les pendents que té. Avui ho comprovareu. En qualsevol cas, us puc assegurar que val molt la pena l'esforç, perquè són vistes que realment és una de les excursions més que permet veure molt bé el que és l'essència de la Costa Brava i de la muntanya per la litoral de Catalunya. De jardí, Va, Carme, que falta una... Perquè clar, més que jo, no hi ha ningú que sàpiga res, ja t'assegur. Casa en casa arriba. Molt bé. I després, quan sorties, doncs, estava allà. Ei! Oh.
Els teus amics. Sí. Carai, si només sortirem nosaltres. Sí, no, anem repetint aquí. Sí, què tal? Una altra equivocada, eh? M'ha dit 55, no? No, però mira, si no, que sempre... Prova, el cotxe es prova. Ja estem a l'últim. Hem arribat aquí dalt. Vinga, vinga, nena. Vinga, nena. Jo vull, jo vull. Tinc unes ganes de tocar el que no sona. Estic viva. Estic viva. Grande, grande. Toda. Pope. Va, digues algo. ¡San Juan! ¡Nico! ¿Tens o no? D'allà són, d'allà una... És molt xulo. Vai, de rock! Vall de Roc! Jo poso pel tall difícil. Hola. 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 Poseu el lloc més clau, eh? Sí. Sí. Bueno, bon dia. Bon dia. Va. Bon dia.
las nenas aquí, esto es una maravilla. Vamos a salir en la tele. Espera, dolmen de Serrat. Que profund. Se sortit a los ojos. Un cordó, eh? Però si ja m'així, si no... Sí, és el porter del dolmen. Ell va tenir una onda. Tu m'has anat. A qui me'n criden? Tu, tarda més a avisar. Es veu tot, eh? Matos, val la pena. És com una rosa, s'ha dit. La valoració del Maresme, anem fresques. Després dic que foto la pata ja. Els 54 que fan la punta.